M'apuntaven doncs, que sí, que certament són aquestes mascaretes no d'usar i tirar, sinó que són reutilitzables, aquestes FFP2, les que posarem a disposició de la ciutadania. Ara sí, doncs, fins aquí la roda de premsa d'avui. Moltíssimes gràcies a tothom que ho ha fet possible. Avui hem estrenat aquest sistema.